El rècord sense precedents de fer un partit perfecte de 81 llançaments havia estat l'única victòria d'en Llobet Osinjo amb els Giants, que es va lesionar l'espatlla durant el partit i es va veure obligat a deixar el beisbol. No obstant això, creia que el seu fill, en Dom, seria capaç i estaria disposat a complir el seu somni, que ell no havia pogut fer realitat. En Dom, però, convençut que els Giants eren els responsables de la mort del seu pare, no es volia escoltar en Suguru Ogawa, que feia tot el que podia perquè fitxés pels Giants. El que finalment va fer que es decidís a formar part de l'equip va ser un uniforme dels Giants que el seu pare li havia preparat abans de morir. En Nakahata s'enfila per les parets. En Dom és el millor! En Dom! Que tinguis molta sort, Dom! Demostres com tu no pot ningú! En Dom és el millor! Ja vinc, senyor Nakahata. Penso eliminar-te amb 3 llançaments. Una mica cansant de bona estona. Em sap molt de greu, senyors, però avui no faré cap declaració. No tinc res a dir. Em sap greu. Adéu, està més bé? No fa mai declaracions. No, però avui se'l veia força nerviós. Adéu. Ja ens veurem demà. No l'he vist. Doncs et dic que anem. No sé per què, però veig que tothom està molt nerviós avui. Tens raó. Segur que em passa alguna. Tatsunori. Senyor Saule. No sóc pas el senyor Saule, sóc en Yanagi. Però Yanagi bé que vol dir Saule. Encara que firmi els articles amb un altre nom, sé que els escriu vostè. Diguin què volen, que tinc pressa. Deixa'm córrer això del nom. El cas és que estic escrivint uns articles dels millors batedors que hi ha actualment al beisbol japonès. Si és així, hauré de ser més amable amb vostè. Últimament ja m'he acostumat a jugar a la nova posició. Per tant, em puc concentrar molt més quan surto al bany. Ja l'entenc. Per cert, avui no he vist en Kiyoshi per aquí. Em penso que ja se n'ha anat cap a casa. Si encara té el cotxe aquí. Masumi, escolta. Tatsunori, digues, què vols? No has vist pas en Kiyoshi per aquí? Sí, l'he vist abans que se n'anava amb no sé qui. I ja li deia. Moltes gràcies. Vols dir que se'n suma res? No ho sé. Però amb aquest hem d'anar amb peus de plom. Anem a dir-ho a l'entrenador. Som-hi! Té una trucada d'en Tatsunori. Digui'm. Així el que deuen voler és descobrir el nostre secret, oi? T'ho agraeixo, Tatsunori. Gràcies per haver-nos avisat. En Yanagishita de l'Esports és per aquí, hem d'anar en compte. En Yanagishita, diu? Per què sempre ha de ser el mateix? No vull que ningú en sàpiga res del llançador que estem provant. Oi que no en dirà res als periodistes, senyor Imazawa? No pateixi. Apaga els llums a dalt, amb els d'aquí ja n'hi ha prou. Per cert, entrenador, qui és aquest llançador tan misteriós? Per què no me'n diu 4 cosetes? Tranquil, Kiyoshi. Ben aviat ho sabràs. Coi, ja han apagat els llums? Ja els he dit que no hi queda ningú al camp. Tots els jugadors se n'han anat cap a casa. En Kiyoshi se n'ha anat amb un altre company. No ho sé pas. No li deixa mai el cotxe aquí. Em penso que ha dit que volia provar el cotxe del seu company. Per què no anem a fer una cerveseta aquí davant? Els donaré un parell de primícies molt interessants. Això ja m'agrada més. Vigili per on va, que encara es farà mal. Què? Aquesta canalla són uns maleducats. Hola! Ei! On vas, tu? Aquí dins no s'hi pot entrar sense permís. Que no veu l'uniforme que porto? Sí que el veig. És l'uniforme dels Giants. I què? Doncs que ha de saber que a partir d'avui mateix seré llançador del primer equip dels Giants. Què dius? Que m'aixeques la camisa o què? Au, criatura, vés-te'n. És veritat el que diu. És veritat. Ens sap greu, però s'han de quedar aquí. És que volem saber com t'ho faran per fer-li la prova per veure si l'accepten com a llançador. No n'ha de saber res ningú de tot això. Ha de ser un secret. No pateixi, no ho direm a ningú, en Dom. Kiyoshi Nakahata! Què vols, menut? Juga amb mi! Què dius? Qui t'has pensat que ets, tu? Ja pots afinar la vista, que ara et llançaré. Senyors, els presento en Dom Shinjo. El fill d'en Yumeto Shinjo. Que en pau descansi. Escolteu-me bé tots. Ara en Nakahata farà una prova per veure com llança aquest noi. Què? Suposo que deu ser una broma, això, oi, entrenador? No, dic de debò. Vull que li facis una prova. Però si només és un merder.
Ah! Però si és el... Sí, sóc el que se'n va sense pagar dels llocs i el que roba. Ets el poca vergonya d'aquest matí. Vinga, vagi a Atureu box, aquest senyora marrec! Caca, que començo a Atureu-lo! llançar amb Atureu-lo! de ganes. Va, anem Però, per feina. entrenador, No t'hi amoïnis, Nakamura. És de bona pasta. És el fill d'en Yumeto Shinjo. el fill d'en Yumeto Shinjo, el geni que va fer aquell partit perfecte de 81 llançaments. Sí, i aquell geni va ensenyar al seu fill a fer un llançament màgic. Màgic? Sí, un llançament màgic. Ja fa 2 anys que ens van construir aquest estadi, el Tokyo Dome. Aquest any hem de tornar al capdavant del beisbol japonès, sigui com sigui. I per tal d'aconseguir-ho, com a mínim necessitem un altre llançador. Un llançador de qui ens puguem refiar. No seria cap bestiesa dir que el nostre èxit depèn en gran part del braç dret d'en Tom Shinjo. Ja estic llest, senyora Cata. Guaita l'ell que n'és de fatxendes. Pensa qui sap què és. Entrenador. Què vols, Kiyoshi? És una criatura que encara va a l'escola. Què vol que faci? Que bati de debò o que només ho faci veure? Què vol dir amb això? Ja ho saps el que vull dir. Vull dir que em fas una mica de llàstima. Perquè ho sàpigues, tinc un cor molt gran, jo. El que hauria d'haver dit això sóc jo. Què? Sí, home, vull dir que em fa una mica de llàstima que una criatura que encara va a l'escola elimini per strikes un jugador professional. Calla! Ja m'has fet enfadar. Molt bé, si insisteixes m'hi posaré de debò. Pensa que puc arribar a ser molt perillós quan em fan enfadar. Vinga, som-hi! Molt bé, jo també m'hi posaré de debò. Ara et faré passar les ganes de riure, nen. Aquest és el llançament que el meu pare, en Yumeto Shinjo, el gran geni, em va ensenyar. El miratge de neu espacial del Dom. Vejam si la veus. És un nàcal. Aquest és el llançament màgic que deies, Dom? És que m'ha relliscat, no la tenia ben agafada. Anem ben arreglats amb aquest marrec. Em sap greu, però tothom té dret a equivocar-se. Ara ve el de debò. Però què? Ha desaparegut! És veritat. Oh, què coi ha sigut això? Jo diria que ha sigut un strike pel mig, oi, senyor Nakamura? I tant que ha sigut un strike. Ha estat genial, Dom. No l'ha vista passar. No pot ser que el millor jugador d'un equip com el Giants no sigui capaç de connectar un llançament d'una criatura. Què, s'ha quedat ben convençut? De cap manera. Tenia una brossa a l'ull, per això no l'he vista. Vinga, torna-hi. Per molts cops que li llanci no la veurà pas. Strike 2! Una altra vegada, no pot ser. Què li ha passat? Que tenia una altra brossa a l'ull, ara. Ara no sé què m'ha passat. Nakata, accepta que el miratge de neu és gairebé impossible de tocar. Amb 2 llançaments que ha fet aquesta criatura, no em digui que ja li ha fet creure que és un llançament màgic de debò. I tant que sí. Me n'he refiat des del principi de tot el que m'ha dit en Suguro Egawa. I saps per què? Perquè el coneixia molt bé jo, en Yumeto Shinjo, i era el millor llançador que havia vist mai. I si aquest noi és el seu fill, es mereix que li doni tota la meva confiança. Oh, això sí que és un entrenador. Oh. Suposo que això vol dir que ja formo part de l'equip. Un moment. Què? Que vol el meu autògraf? Continua llançant, que encara no m'has eliminat. Ja li he dit que per molts cops que li llanci no la veurà. Estàs parlant amb el millor batedor de l'equip, nen. Vinga, va, fes-me un altre llançament. Potser és el millor batedor de l'equip, però també és el més pesat. Oh, després ja tindrem temps per fer broma, però ara llança! Molt bé, serà un plaer tornar a llançar. No pot ser. És impossible que la pilota desaparegui. Deu ser una mena de canvi que fa un efecte òptic. Vinga.
Naca, l'ara! Desapareix? No desapareix! Ara m'ha llançat una recta ràpida. Strike 3, batedor eliminat. M'ha eliminat? Escolta, Dom, això com has fet ha estat una mala passada. Una mala passada? Sí, una mala passada. Com és que no m'has llançat el miratge de neu? Vostè l'únic que m'ha dit ha estat que fes un altre llançament. No m'ha dit res del miratge de neu. He llançat el que m'ha semblat. Doncs, precisament, si no he dit res, el tercer llançament havia de ser un miratge de neu perquè els dos primers també ho eren. Ah, sí? Qui és el maco que diu això? Escolta, tu. Accepta que has perdut, Kiyoshi. Però, entrenador... En Dom té tota la raó. No li has pas demanat el miratge de neu. Ja. Un bon llançador sempre ha de saber llegir el pensament del batedor per poder-lo enganyar. Oi que tinc raó, Suguru? Sí, té tota la raó. I en Dom ens acaba de demostrar que és un llançador de primera. Va néixer per fer de llançador. És evident que ho porta a la sang. Ja fa molt de temps que busco un llançador com ell. Els Giants el necessiten. L'hem de fitxar. M'han fitxat, m'han fitxat, m'han fitxat! Gràcies, senyor Nakata, li estic molt agraït. Què et penses, que m'he deixat d'eliminar? Ja li deia jo. La veritat és que m'ha deixat amb un pam de nas. Quan ha arribat i l'he vist, he pensat, aquest nen no té res a fer amb mi, fins que l'he vist llançar. Això sí, té la llengua molt llarga. Em sap greu que no se sàpiga comportar, senyor Egawa. No pateixi, senyora Shinjo. Quan en Kiyoshi tenia la seva edat, em feia i em deia cada una que no sabíem pas com aturar-lo. Però si eres tu! Ei, deixi-la anar, jo l'he agafat primer. No, l'he agafat jo primer. Au, Kiyoshi, no siguis criatura. No ens l'acabarem pas tota la carn. Tant me fa que no ens l'acabem tota. Això és una qüestió d'orgull. Paper, tisores o pedra. Tisores, he guanyat. És l'últim cop que em guanyes. Caram, encara se l'acabarà tota. No siguis maleducat, Dom. A més, aquesta carn és un regal que han portat ells. Doncs si és un regal, és nostre. No és peco i de criatura, ja hi tornem a ser. Kiyoshi, ara que en Dom ha entrat a formar part de l'equip, tu seràs el que t'ocuparàs d'ell. M'ho poden deixar a les meves mans. Me n'ocuparé com si fos el meu fill. Yumeto Shinjo, ja sé que no et puc substituir. Sé que és impossible, però vull que sàpigues que m'ocuparé del teu fill com si fos meu. Estigues tranquil. Estic molt contenta que el meu fill entri a formar part de l'equip dels Giants, però hi vull posar una condició. Quina condició? La condició és... Els Giants fitxen un nou llançador. Els Giants tenen un llançador desconegut. Ja poden anar seient, senyors. No trigarem gaire a començar. Caram, quina conferència de premsa més estranya. No tinc idea de qui pot ser. Potser l'han portat dels Estats Units. Els feia falta un bon llançador. També podria ser un jugador de porter. Senyors, tinc el gran honor de presentar-los al nostre jugador nou. On és? Que no venia amb vostè? Sí, venia al meu costat, però no el veig enlloc. Ja se'ls ha escapat abans de començar el primer partit, senyor Fujita? No, això que diu és impossible. Vagi-la a buscar, senyor Imasawa. Què passa? Hola, em dic Dom Shinjo i soc el nou llançador dels Giants. Vaja, si jo vaig ensopegar amb aquest noi l'altre dia. Oh, sí? Ai, Déu meu. És igual que una videoconsola. Que divertit. Dom, et demanaria, sisplau, que et comportessis una mica. Es pot saber on t'has ficat, ara, Dom? On t'has ficat? Què és? Saber què fa, aquesta criatura aquí dalt? Doncs sí, senyors meus. Aquest és el nou llançador dels Giants. Què és això, un espectacle d'humor? No, no és cap espectacle. És la presentació del nou llançador, en Dom Shinjo.
Així no és cap comèdia. Si és veritat, és un titular de portada. Hola, xapeu. Home, què feia? Preparats per jugar a beisbol? Com és que t'has d'escoltar El comissari de la federació ens ha fet un permís especial perquè pugui jugar amb l'equip sènior. I hem decidit fer-li fitxa pel primer equip dels Giants. Es diu Dom Sinjol, té 10 anys, estudia 5è, és dretà, juga a la posició de llançador i és molt entremaliat. Ara en caic. L'altre dia que hi vaig ensopegar el devíem provar. En Dom Sinjo és fill del difunt Yumeto Sinjo, dels Giants, que, com molts de vostès ja saben, va fer aquell partit perfecte de 81 llançaments quan jugava amb nosaltres. En Yumeto Sinjo va dedicar moltes hores i molt d'esforç a ensenyar totes les tècniques de llançament al seu fill. I estem convençuts que ens pot ajudar a tornar al capdavant del beisbol japonès. Caram, que no arriba a ser de bon, Dom. Ara és jugador de beisbol professional. Sí, és jugador del nostre equip dels Giants. Ja no el faré enfadar mai més, així em convidarà a veure tots els partits. Ja, però segur que la primera que convidarà serà a mi. No, primer em convidarà a mi. Què dius? Em convidarà a mi primer? Xxxt, que parla en Dom. Estic molt content que m'hagi fitxat el primer equip dels Giants. Però ja començo a trobar a faltar els meus amiguets. Escolta, Dom, quins plans tens? Que quins plans tinc? D'entrada aquest cap de setmana penso passar-me'l tot al parc d'atraccions. Doctor Graciafol, què he dit? Parlo dels plans que tens pel beisbol. El beisbol, que és una atracció que han tret nova. No, Dom, es refereix als plans que tens ara que has fitxat pels Giants. Ah, no l'havia entès. Penso cobrar $1 milió de fitxa de seguida que pugui. Escolta, d'aquestes coses ja en parlarem més endavant, Una altra cosa. Perquè la teva edat t'hagi fitxat el primer equip dels Giants, m'imagino que deus tenir un llançament espectacular. I tant que és espectacular. Vaig així. Llanço la pilota. Ho sento, senyors, però el llançament que fa ja el veuran al primer partit. Però si això és el mateix que els anava a dir jo. Hi ha una altra cosa, senyors. Com que en Dom encara va a l'escola, la senyora Sinjo ha posat una condició per deixar que el seu fill jugui al primer equip dels Giants. Vol que cada dia torni a casa a les 9 perquè pugui dedicar prou temps als estudis. Tant el comissari de la federació com la junta del club hi estem totalment d'acord. Què? A les 9, ha dit? Sí, i el número que portarà és el... Sí, el motiu és ben senzill. El primer llançament que vaig fer en aquest estadi es va quedar a mig camí entre el monticle i el receptor, i el senyor Nakata va suggerir que portés el número mig. Senyors, quina pallissa! Sembla ben bé que els Giants hagin guanyat la Lliga. Ha eliminat tots els batedors en només 81 llançaments. Una cosa que no havia fet mai ningú. Això d'avui no té precedents. Sí, papa, llançaré el miratge de neu pels Giants. El llançaré, t'ho prometo. Estimat, el teu fill farà de llançador pels Giants perquè el teu somni es faci realitat. Sisplau, protegeix-lo.